Anem a fer un bonic joc de cartes. Clar, m'heu de sentir. Per tant, em microfonen, vinga, i em maquillen. No és que m'agradi gaire, però així anem dient cosetes i rient. Preparem l'àpat, mentre tothom treballa, jo el que em faig és menjar. Després de menjar he de votar. I després de votar em puc prendre un cafè. Després, ràpid a l'altre restaurant. Perdoneu, no podem passar, que estem gravant. El Víctor sort que ho ha dit. Me'n vaig amb la Míriam, la directora, i li vaig explicant tot el que he vist. I després, fem una miqueta el capullo, a mi m'agrada molt. Molt bé, aquí parlant amb el Martí està content, la Míriam també, i m'ha costat sempre tant que em toquin els ulls, i després tinc com una al·lèrgia, però després puc fer l'àpat, li vaig dient què tal els ulls, i em diu bé, els ulls estan bé, i jo feliç perquè no vull que m'ho toquin. Després aquí estem preparant el guió de la confrontació, i una vegada hem preparat el guió de la confrontació, fem un assaig, que sempre són divertits. Ara s'haurà de sentir, perquè haurem de fer la confrontació de veritat. I resulta que no li agrada la cadena. No té la cadena. Vinga, me la trec. I llavors aquí hem de preparar la celebració. Ja tinc aquí en el sobre el nom del guanyador. Jo no el sé. A veure. Bueno, Víctor aquí està aguantant un llum. Per què? No ho sabem. I ja tenim guanyador.